estimadíssims alumnes, benvolguts companys i companyes que treballeu a l'escola, benvolgudes famílies i amics. Com cada any, i des de fa ja més de 50, celebrem la festa major de l'escola per Sant Jordi. Res ens pot aturar per tal de retrobar-nos almenys un dia a l'any, tots i totes els que formem la comunitat educativa de l'escola, el que en podríem dir la gran família d'Ipsi. Ja no ho va fer el curs passat, i encara menys ho farà enguany. Aquesta andròmina verda, esfèrica i plena de punxes que ens vol fastiguejar a tota hora no ens prendrà la nostra festa. No la podem oblidar perquè la volem vèncer entre tots plegats. Però per un dia la mantindrem allunyada del nostre pensament i gaudirem de la jornada. Sant Jordi és, per nosaltres, la festa de la cultura i la festa de l'amor. Estimar i aprendre. Les dues coses més importants que passen cada dia a l'escola. Probablement les dues coses més importants que ens passen a la vida. Estimem-nos, doncs, i aprenem junts. Això és tot el que representa la nostra festa. Això és el que ens és essencial, el que no podem oblidar siguin quines siguin les circumstàncies. Sí, és cert, hem adaptat la festa a les possibilitats que tenim avui, però en cap cas en podem perdre el seu sentit últim, la seva raó de ser. Farem tallers, veurem propostes literàries concretes, escoltarem música, farem dinar de festa major i, sobretot, gaudirem del regal que ens fan cada any els alumnes de batxillerat que acaben i que ens obsequien en la representació de la llegenda del nostre patró, la llegenda de Sant Jordi. Això sí, sempre amb adaptacions més o menys creatives segons la seva inspiració. A ells els vull agrair tots els anys que hem compartit i desitjar-los un futur ple de reptes, ple de llibres, ple de cultura i ple d'amor. Que els guiï tot el que han après a l'escola i que ens ajudin a fer un món més just, més pacífic i més net per a tots plegats. I tot això ho podrem veure, tot des de casa, per arribar a tothom, perquè sigui realment la festa de tots. Així doncs, dono formalment per iniciada la festa major d'Ipsi. Passeu-vos-ho bé, molt bé, estimeu-vos molt i apreneu moltes coses. Res més, doncs. Visca Sant Jordi i visca la festa major de l'escola.